Hola, sóc la Fab Llanos, feminista de Vilanova i la Geltrú, i us volia parlar d'un llibre que es diu Els homes m'expliquen coses, de la Rebecca Solnit, una escriptora nord-americana que el 2014 va publicar aquest recull de 9 experiències personals que parlen sobretot de les violències masclistes a les que totes les dones ens veiem exposades dia rere dia. El primer relat d'aquest llibre ens parla d'una trobada que va tenir la Solnit i una amiga d'ella amb un senyor molt important, així es refereix ella al personatge aquest, que li va preguntar sobre la seva obra, i quan ella li va dir alguna cosa sobre la seva obra, sobre l'última obra que ella havia escrit, aquest home li va recomanar llegir una obra que estava molt en boga, molt de moda, i que explicava molt millor el que estava fent, el que li estava dient ella. I ella li estava dient que ella era l'autora del llibre, però aquest home no li feia cas. Aquest resumeix el que en aquest moment va sorgir com el concepte mansplaining, que és explicar coses sobretot a les dones, de manera condescendent, de manera patriarcal, de manera que ens deixa com a subjectes de tercera categoria intel·lectual, perquè se suposa que com a dones no podem entendre la realitat sense el filtre d'un home. Aquesta obra està en català, en castellà, i la podeu trobar a qualsevol de les biblioteques de Vilanova. A vegades no sabem d'on venen aquests conceptes tan estranys, tan anglòfons, i el mansplaining va tenir el seu bressol en aquesta obra, que va ser publicada per primera vegada com a article el 2008, però publicada com a llibre, amb altres experiències front a les violències masclistes, el 2014. Us convido a llegir aquest llibre perquè és molt interessant.